dia, benvingudes i benvinguts a la Fundació Pere Tarrés, en aquest cas a la Facultat d'Educació Social i de Treball Social. En aquesta taula, perdó, en aquesta xerrada, que també volem que sigui un intercanvi amb tots vosaltres, sobre metodologies i eines per la innovació en el tercer sector social. Abans de res vull agrair-li al Xavier Marcet, que és el ponent que tindrem avui amb nosaltres, que hagi buscat un forat a la seva agenda internacional per estar amb nosaltres i a més fer-ho d'una manera molt desinteressada, perquè creu i es compromet en la construcció també del tercer sector i de la millora social en els temps en els que estem avui. Moltes gràcies, Xavier. Després us el presentaré una mica més detalladament. I una breu introducció, molt breu. Per què carai la Fundació Pere Tarrés l'any 2012, en plena crisi econòmica, decideix fer una xerrada per parlar sobre la innovació social i el tercer sector? Perquè, carai, no tenim altres maldecaps, no tenim altres prioritats, no ens hem d'ocupar d'altres coses, entre altres doncs, atendre a les persones que estan en les nostres organitzacions, ser capaços fins i tot de sobreviure, no? De poder arribar a final de mes, de poder pagar a la gent i de poder doncs, fer funcionar. No hi ha altres maldecaps, per què carai us heu ficat en això? No? Nosaltres estem convençuts que és un moment de repensar moltes coses. Hem de repensar doncs, què ha de garantir la societat a través dels nostres impostos i què no ha de garantir, com hem d'atendre realment les persones més vulnerables i que ningú perdi el tren, no? Fins i tot com es poden o no generar sinergies públiques i privades, vale? Però en aquest context també, què ha de fer el tercer sector? Només ha d'anar a remolc prestant serveis públics de les administracions públiques o el tercer sector també ha de tenir una agenda pròpia, unes iniciatives pròpies, un donar respostes a necessitats socials, com va ser l'origen del tercer sector. Si fem una mica d'història del tercer sector, el tercer sector comença al segle XIX, quan un conjunt de ciutadans diu, escolta, ens autoorganitzem per donar respostes a allò que veiem que està passant i que mereix, des del compromís de tots, que intentem solucionar-ho. Potser també ens hem de repensar nosaltres en aquesta línia. No? Bé, i a més també estem en un context en què hem vist que empreses mercantils entren al nostre sector, la pròpia administració pública està en alguns casos prestant serveis directament com ho fem nosaltres, i segurament també hem de trobar espais de diferenciació i d'explicitació del valor afegit que donem les organitzacions del tercer sector. La proximitat, la tendresa en l'atenció, molts valors que tenim i que diem que tenim i que hem de fer aflorar i emergir. No? Clar, llavors, en aquest context, potser innovar, repensar-nos, veure com hem de fer les coses de manera diferent o com hem de donar resposta a les necessitats socials és un tema clau. I no només hauríem de pensar en el curt termini, en el sobreviure, sinó que ara, en aquests moments de crisi, precisament creiem que es posen les bases per construir el futur, el mig i el llarg termini. Per tant, per això creiem que és tan important que potser sortim una mica del nostre dia a dia per pensar amb una certa visió estratègica, una certa visió a mig termini. Bé, per tot això, doncs tenim avui en Xavier Marcet entre nosaltres, que és ell qui ha de parlar i no pas jo, que heu vingut a escoltar amb ell. Hem previst aquesta xerrada en dos moments, un primer que ell durarà aproximadament una hora, on el Xavier farà la seva exposició. Ja veureu que un dels grans avantatges és que com coneix i contacta amb tants sectors diferents, la diversitat de mirades ens pot enriquir molt a nosaltres per veure'ns de manera diferent. Com us deia, aquesta primera part en què el Xavier farà una exposició i després ens agradaria molt poder tenir un debat obert, distès, amb vosaltres, on plantegeu dubtes, interrogants, experiències fins i tot, que ens ajudin a tots a anar millorant una mica en aquest art i en aquesta sistemàtica que és la innovació. Qui és en Xavier Marcet? En Xavier Marcet, primer de tot, és una persona que estima el tercer sector, i això vagi per endavant, que estima la iniciativa social i que hi creu en la iniciativa social. És fundador i president de LTC Project, és llicenciat en Història i diplomat en Gestió Pública per ESADE, ha cursat estudis d'innovació a l'IESE
i a la Universitat de Berkeley. És professor de comunicació i estratègia empresarial a l'IDEC de la Pompeu Fabra i també a altres universitats. Ha estat liderant des de fa molt de temps doncs, projectes d'innovació a empreses, universitats, institucions, tant a Catalunya com a escala internacional. De fet, volta doncs, gairebé per tots els continents de manera habitual. Presideix Performant Lab, empresa de consultoria radicada a Boston, i Protextiles, empresa de teixit tècnic amb seu a Espanya i a la Índia. I és fundador i president de la Barcelona Tracker Society, que també ens ha ofert doncs, per poder col·laborar amb el tercer sector, amb aquest compromís que ell té clarament. Ha tingut altres responsabilitats també amb l'administració pública, a la universitat. Té una trajectòria molt diversa que jo crec que també fa especialment vàlid i interessant les seves aportacions. Xavier, moltes gràcies per ser amb nosaltres i quan vulguis. Molt bé. Funciona això? Sí? Molt bé. Gràcies, Rafael. Deixeu-me començar per la part d'aquesta final, de la Peter Drucker, perquè tot l'altre només vol dir que ens fem gran. No vol dir res més. Això de la Peter Drucker Society, això és un grup de gent que ens dediquem a la gestió, que estem inspirats per aquest home, el Peter Drucker, que va ser, si voleu, el més humanista de la gent diguem-ne, que ha escrit en el món de la gestió, el món del management. Ell va treballar moltíssim per les grans empreses del món i va dedicar una part molt important de la seva vida a treballar amb organitzacions del tercer sector. Això ens inspira. Nosaltres diem una cosa, i és que jo no em poso gens, en tots els àmbits de la responsabilitat social corporativa de les empreses. Déu me'n guard. No m'hi poso gens. Però dic que innovar i emprendre també és una forma de responsabilitat social. No l'única, però també ho és. Emprendre projectes que donin feina, especialment en aquest moment, és responsabilitat social, sobretot d'aquells que poden i ho saben fer. I innovar en les organitzacions, de manera que aquestes organitzacions tinguin més capacitat d'encarar el futur, em sembla que també ho és. M'inspira molt un text del Drucker, que deia que les non-profit, les organitzacions sense ànim de lucre, han après que requereixen inclús més capacitats de gestió que la que requereixen els negocis. Moltes de les coses que porteu entre mans són més complexes que els negocis. I els negocis ho són, no són fàcils. I precisament perquè moltes vegades falta aquesta disciplina del management, cal, diguem-ne, aportar-hi. Fer el bé no vol dir que no s'hagi de gestionar una organització també d'una forma excel·lent, al contrari. Quan més capacitats tenim de vegades, més impacte tenim. I per tant aquest conjunt de coses que fa que una organització funcioni bé, que és que sàpiga qui es dirigeix, que sàpiga què li ofereix, que sàpiga com hi arriba i com obté el feedback, que tingui capacitat de construir una visió de futur, que tingui un cert sistema de lideratge, tot això es necessita a les organitzacions en general, i aquelles que es mouen amb més complexitat ho necessiten més. Jo la veritat és que des d'aquest punt de vista em poso a la vostra disposició, perquè això de la Drucker Society és una voluntat de que gent que ens dediquem al món de la gestió, bàsicament al món de la gestió empresarial, doncs pensem que compartint, no tant ensenyant, sinó que compartint experiències, doncs entre tots ens podem ajudar. A mi m'ha ajudat molt per la meva activitat empresarial moltes de les experiències que no venen de les empreses i que venen del tercer sector o que venen de les administracions. No és veritat que el sector privat es gestioni bé, el sector públic es gestioni malament. El que és veritat és que hi ha empreses, hi ha organitzacions que tenen determinades patologies i aquestes patologies les trobes tant al món públic com al privat. Us volia parlar avui d'innovació. És el que em dedico des de fa tota una colla d'anys. Abans de dedicar-me a això, m'havia dedicat bàsicament a temes de comunicació i de planificació estratègica. El que va passar va ser que en un moment determinat vaig arribar a una conclusió, i és que el món canviava més de pressa que la nostra capacitat de planificar. Alguna cosa falla. Llavors vaig veure que hi havia una part que segurament tenia sentit, continuaven tenint les dinàmiques de planificació, però que n'hi havia una altra que
que tenia sentit impulsar això que en diem innovació i que aquest dematí, si us sembla, m'agradaria compartir algunes lliçons del que he après en aquests últims 7 o 8 anys que em dedico especialment a aquest tema. El primer que us haig de dir és que jo no hi entenc del que feu vosaltres. El que feu vosaltres hi entenc vosaltres. Però això em passa igual a Repsol, em passa igual a Seat, em passa igual a Sony, em passa igual a Gallina Blanca, em passa igual a les universitats de 3 continents amb les que treballo en temes d'innovació. Em passa igual. Els que hi enteneu del vostre sou vosaltres. Jo el que he intentat en aquest temps és fer un aprofundiment en què volia dir la innovació a les organitzacions i després dibuixar unes quantes eines, tenir unes quantes eines a la mà que aquells que hi entenen doncs els puguin utilitzar en aquest sentit de generar noves solucions que aportin valor. Per tant, jo el que intentaré avui aquest dematí és compartir amb vosaltres alguna d'aquestes eines, alguna de les mirades aquestes que hi he après, i el que no intentaré fer és, no intentaré fer veure que en sé del vostre sector, d'acord? Jo no intentaré fer veure que en sé, i per tant els exemples que jo us posaré són exemples que ja vosaltres traduireu al vostre sector, perquè crec que és més honest i és més clar i és més pràctic. Espero, però, que malgrat diguem, els exemples que us posi no siguin estrictament diguem, els exemples que viviu cada dia, siguin exemples que us serveixin. I si no, ja m'ho direu a l'acabar i podeu compartir-ho. Això de la innovació, o té impacte o no serveix per res. És a dir, això no és tenir idees. Això és portar-les a la pràctica. I saber que quan la portes a la pràctica, malgrat que després veureu tot el que fem per intentar no equivocar-nos, ens equivoquem. Sovint. I que el que té gràcia és aprendre a distingir una cosa que no és menor a la vida. Aprendre a distingir entre fracàs i error. Del fracàs n'aprenem coses. De l'error n'aprenem i insistim. Per tant, aprendre a fracassar, deixeu-me posar un parèntesis, ràpid i barat. No està mal. Hi ha una diferència molt notable, i no cal que us insisteixi, entre el que és inventar i el que és innovar. Inventar és tenir noves idees, més o menys evolucionades, innovar és portar-les a la pràctica. Moltes organitzacions diuen que innoven, però en realitat el que fan és col·leccionar idees. Inclús hi ha organitzacions, amb les que jo treballo habitualment, que tenen departaments diners D enormes, que no serveixen per res. Sí, serveixen per demanar moltes subvencions, en tant per publicar-nos, però en termes d'impacte, els costa molt. Nosaltres, com a usuaris, com a clients o com a usuaris, ràpidament veieu què funciona i què no funciona. Fa 15 dies estava a Xile perquè vam guanyar un concurs internacional per definir el model d'innovació de l'administració de Xile. I com que vam guanyar una universitat molt important, algun lloc de Stanford, doncs ara resulta que ho hem de fer tot molt bé, perquè si no ens vaig agarrar molt. I jo estava com buscant tota l'estona, pensant, hosti, quin és l'exemple que ha canviat la teva vida d'alguna cosa que hagi innovat, no el privat, sinó que hagi innovat en aquest cas l'administració, perquè era l'exemple que ha posat. I el tinc claríssim, el tinc claríssim. A mi l'exemple és claríssim. A mi és el penjoll que porta la meva mare que viu sola en el pit. I a mi és que em truquin quan estic a Xile i em diu, ei, què passa? Que la mare fa 12 hores que no ha entrat al bany. I que jo digui, ostres, no us ha avisat, és que ha marxat amb una amiga, no sé on, no sé què, perdoneu, perdoneu, perdoneu. No que algú digui que faran, que estaria molt bé que fessin, que hi podria haver un penjot, no, no, que es faci. Per mi això té un valor espectacular. Jo com a usuari li dono un valor espectacular. La meva mare vol viure sola. Té tot el dret. Faltaria bé. I és molt gran. Hi ha un aspecte fonamental en la innovació i és que les coses perquè s'implantin, perquè els usuaris o els clients hi trobin sentit, hi han de trobar un valor diferencial.
Nosaltres vivim en una societat bastant col·lapsada de comunicació. Qualsevol cosa que passi aquí a la cantonada o a l'altra punta del món que sigui rellevant, la sabrem immediatament. Eh? La quantitat, diguem-ne, de missatges que rebem constantment és molt complicat de processar. Hi ha una cosa que ens costa cada cop més, que és diferenciar les ofertes que ens fan. I això tant ens costa de vegades en productes com el feina que feu vosaltres. I ara us dic, quan es tracta no només d'oferir-ho a usuaris que requereixen, que tenen una necessitat i que des de les vostres activitats doncs els ajudeu, sinó quan vosaltres, per exemple, voleu anar, anava a dir una entitat financera, però ja no s'enteneu, voleu anar, diguem-ne, algú que té calés i explicar-li que el vostre projecte és un projecte pel qual val la pena que ell hi posi diners. Que és una cosa que he fet moltes vegades a la meva vida. T'has de diferenciar, has de tenir elements, diguem-ne, i no només t'has de diferenciar, sinó segurament has de tenir una trajectòria de diferenciació o de solidesa que et permeti no només transmetre un missatge de dir, escolti, en el passat hem tingut aquesta capacitat d'anar-nos actualitzant, d'anar oferint coses, però és que aquesta capacitat ens ha donat una constitució, una gimnàstica que fa que de cara al futur segurament també sabrem capaços de fer. Per tant, innovar és portar les coses, noves solucions a la pràctica que tinguin resultat. Tota la resta dieu-li com vulgueu. Però innovar vol dir això. Innovar no vol dir fer proves pilot. Jo crec que si tinguéssim el 10% de totes les proves pilot que no han servit per res, diguem-ne, que ha fet l'administració en els últims 10 anys, no sé si tindríem la solució a la crisi, però tindríem alguna cosa. N'estic absolutament convençut, significativa. Hi ha una cosa que a mi m'impressiona bastant. Jo vaig començar amb tot això del món de la innovació, especialment tot un àmbit de la innovació aquesta, que es diu innovació oberta. Vaig començar-lo a Califòrnia, a la Universitat de Berkeley, anant a fer cursos des d'aquí. En allà vaig entrar molt en contacte amb l'associació d'enginyers de tot això que és molt famós en tot el món, que és Silicon Valley, que és el lloc aquest doncs, han nascut les grans empreses tecnològiques que han marcat la nostra vida o que s'hi han acabat acollint. No? Aquests enginyers fan una cosa que té gràcia. I és, ells diuen, quan hi ha un nou projecte, com el valorem? I el valoren així. Diuen, un 20% és el valor de les idees. De vegades, quan tenim una idea, ens pensem que ningú més la té al món. I potser igual no, però bastant semblant. Jo hi he après, diguem-ne, jo vaig començar amb tot aquest món pensant-me que això de les idees era molt important, tenir idees. Era molt important. I és molt important en el sentit que ens obre la porta. Però tenir idees obre la porta. Però obrir la porta només és obrir la porta. Després hem de passar coses. Després veurem una mica com poden passar aquestes coses. Ells diuen, estudiar la viabilitat, feasibility, la viabilitat d'aquestes empreses, el que en un àmbit empresarial en diríem un business plan, un pla de negoci, o el nostre pla, un pla d'execució, val un 30%. Estem al 50%. No? I quin és l'altre 50%? No? L'altre 50% és molt fàcil. L'altre 50% és les persones. I ells parlen específicament, quan parlen de persones, parlen de entrepreneurship is a team sport. Emprendre és un esport d'equip. Innovar és un esport d'equip, en el que normalment complementem aquell que té un bon coneixement dels usuaris, un bon coneixement potser d'eines, tecnologies o eines d'altres tipus que ens permeten resoldre alguna cosa, i després gent que té capacitat, diguem-ne, d'administrar tot això. Aleshores, després veureu una mica l'esquema amb el que treballem. Nosaltres quan parlem d'innovació no ens podem quedar aquí. Jo conec organitzacions que es gasten una pasta impressionant en col·leccionar idees. Però una pasta en col·leccionar idees. No, escolta, cadascú col·lecciona el que vulgui, idees o rellotges, però això no és innovar. Innovar és portar les idees a la pràctica. I des d'aquest punt de vista, és fantàstic que existeixi el cotxe d'hidrogen, però no està innovat.
no està innovat. Tot just ara estem en les primeres innovacions del cotxe híbrid i elèctric. Tot i que fa molts anys que n'estem parlant. No. Una cosa molt important en tota aquesta història, i és, quan parlem d'innovació seriosament, estem amb aquell tipus d'impactes que generem que canvien la forma en què es comporten els nostres usuaris. Des d'aquest punt de vista, hi ha com tres intensitats, d'innovació. Hi ha una innovació que en diem més incremental, que és d'un producte, d'un producte o servei que ja tenim, li anem afegint millores. Jo la setmana passada em vaig canviar el telèfon perquè els meus fills em deien: Xavi, pare, no pots anar, diguem-ne, amb aquest, no sé, aquesta versió, no sé quan, dos i tal. Hi havia una tecla que ja no funcionava i això va ser el que em va decidir canviar. I em van donar un nou telèfon del mateix, una BlackBerry del mateix, que segur que hi va haver algú que s'havia esforçat molt en pensar que allà hi havia moltes coses, diguem-ne, diferents i tal. Jo l'he vist igual. Segur que la càmera és millor, segur que té altres coses, jo l'he vist igual. Per mi la funcionalitat de tot això no ha canviat. Hi ha un segon tipus d'innovació, que és la innovació radical, que és aquella innovació que és capaç de generar un nou tipus de servei o un nou tipus o una nova categoria de producte. És a dir, allò que realment no existia. Escolta, hi va haver un dia un senyor, i Sony doncs ho va calar, que va tenir una idea que avui ens sembla que és una xorrada total, però que en el seu moment va posar Sony dalt de tot. És, algú es va inventar una cosa que connectava dos activitats que no eren òbvies que les connectessin. La innovació consisteix la majoria de vegades en connectar coses que no són òbvies. I un dia un senyor va decidir que es podia córrer i escoltar música a la vegada. Avui això ens sembla el més normal del món. Els meus fills no entendrien que es fes d'una altra manera. Però això no sempre havia estat així. I es va inventar una cosa que es deia Walkman. I aquest senyor va crear una nova categoria. Una nova categoria, diguem-ne, de producte molt important. Va canviar la manera com es corria o va canviar, diguem-ne, com s'escoltava la música? No tant. Va aconseguir, diguem-ne, ajuntar dos mons que no estaven ajuntats. I per tant, aquesta dinàmica d'innovació ens permet, doncs, escolta'm, de vegades és una dinàmica doncs, més o menys tecnològica, i de vegades, doncs, escolta'm, nosaltres ho hem viscut, això, perquè hem estat la generació que hem tingut més impactes d'aquests tipus. Nosaltres com a generació hem de ser una mica turulatos a la força, perquè no li havia passat mai a la història a ningú que els sotmetessin a tants canvis tan ràpids com nosaltres. Nosaltres el que hem viscut i el que viurem amb tot això és accelerat. Els canvis... Ei, i el que van viure els nostres pares i els nostres avis ja era molt accelerat comparativament amb el que havíem viscut, diguem-ne, fins al segle XIX. I del segle XVII en enrere hi ha un canvi de temps que és molt més gran. Bé, hi ha un tercer tipus d'innovació, que és la disruptiva. La disruptiva és aquell tipus d'innovació que no només genera una proposta diferent, sinó que es carrega el que hi havia. Jo us vull recordar que hi havia un moment a la història recent nostra que es compraven discos. Inclús hi havia una cosa, diguem-ne, que es deien cassetes. I que els gravàvem a casa. Víctor. Tot això, el món de la música, hi va haver una disrupció i és que, gràcies, diguem-ne, als grans innovacions que ha viscut en la nostra vida, que és internet, que és un tall dels seriosos que hi ha vingut a la història, doncs tot un sector sencer, cau.
Per què? Perquè tu baixes gratis. Bueno, i al final, pues, trobar solucions, eh? Quan passa això, quan hi ha aquesta disrupció, normalment la disrupció és suma de dues coses, és la suma d'una tecnologia que simplifica coses complexes i un model de negoci que canvia. Un model de negoci és la forma com i on cobrem, guanyem diners amb una cosa. Si tu estàs venent una cosa i al costat hi ha algú que ho dona gratis, això és disrupció. O ho dona molt més barat del que tu ho estàs donant, això és disrupció. I això condiciona sectors sencers. Vosaltres sabeu que es vola més que mai. Des de les low cost es vola més que mai. I no hi ha cap companyia d'aviació que sàpiga com guanyar diners. O molt pocs, comparativament els que hi guanyen. És a dir, tot això de vegades disloca, disloca realment. Hi ha coses que són fantàstiques pels usuaris, perquè això, per això ho adopten. Jo en l'any 2000 era director general d'una empresa que es dedicava a un consorci d'una empresa que es dedicava a temes de telecos. I amb això em donava accés als grans líders de les empreses de telecomunicacions. I em van venir a veure uns tios bastant estrafalaris que deien que portaven una cosa de voz sobre IP Skype. I això què deu ser? Bueno, jo els vaig anar a dir, escolta tu, que m'han semblat una cosa que si això és veritat, això us afectarà molt. Com es veu que no ets enginyer? Això no funcionarà mai. La qualitat que tindràs parlant a través de l'ordinador no funcionarà mai. A casa meva som 7 de família i tenim uns quants repartits pel món. I la nostra, diguem-ne, trobada familiar és sopar i després intentar connectar-nos tots un moment. No ens costa res. Ens costa la connexió que tenim a internet a casa. No ens costa res. Això que no valia res, que era una tonteria, Microsoft ho va cobrar per 8.500 milions de dòlars fa 4 anys. Per tant, estem en un món on de vegades tenim aquest tipus d'innovació incremental, de vegades és radical. La mateixa BlackBerry, que jo ara us dic que tinc aquesta innovació incremental, va fer una innovació radical quan va decidir que el telèfon podia ser també un bon lloc per rebre correus electrònics. I després tot això ha vingut ja al món de l'iPhone, etc. Però, escolteu, això sobre què fem? Sobre què fem innovació normalment les organitzacions? Mireu, normalment els grans esforços d'innovació els fem sobre producte o servei. Bàsicament producte les organitzacions han intentat fer innovació. Però hi ha també altres àmbits per fer innovació. Un molt important és la relació amb l'usuari. Vosaltres això ho coneixeu molt bé. Un altre és la forma interna, com estem organitzats, la part de processos. Per tant, processos, productes, serveis. I l'altre és el model de generació de valor. No dic de generació de negoci perquè porto molt de temps treballant en un esquema alternatiu per organitzacions com la vostra i per administracions, perquè vosaltres no... Vosaltres heu de guanyar diners, però el vostre heu de guanyar diners si voleu continuar la vida. Però el vostre objectiu no és guanyar diners. El vostre objectiu és un altre. Per tant, m'agrada més parlar de model de generació de valor que no pas model de generació de negoci. Perquè l'objectiu final no és el negoci, l'objectiu final. Jo defenso, diguem-ne, com que soc d'això de Caria, defenso que l'empresa també. Però això devem ser uns quants, però algun dia serem més. Que defensem que les empreses han de guanyar diners per sobreviure i han de guanyar diners per poder sobreviure avui i preparar-se per sobreviure demà, però que no només existeixen per guanyar diners, sinó també existeixen per fer una contribució a la societat on estan. I crec que hi ha molta gent, molta més de la que sembla, que defensem això. El que passa és que ens hem de fer veure més i ho hem de fer nosaltres, no ho ha de fer ningú per nosaltres. Per tant, innovem amb aquesta intensitat sobre aquest tipus de coses. Val? És molt diferent que jo em plantegi com innovar amb la forma com em relaciono amb els meus usuaris que em plantegi quin tipus de producte diferent puc oferir que respongui a unes necessitats. Normalment, quin és el motor? Quin és el motor que ens fa pensar, ostres,
quin tipus de proposta puc fer? Mireu, nosaltres per treballar les propostes que fem, fem servir una eina una mica diferent en termes de gestió a la que coneixem, que és una eina que en diem la metodologia de les quatre lents, però no és ni molt menys l'única. N'hi ha d'altres que fan servir el design thinking, el disseny, diguem-ne, o altres que utilitzen altres formes de potenciar una cosa que és bàsica en innovació i que és la lateralitat. La lateralitat és connectar una cosa a una altra que en principi no tenia per què estar connectada. En principi no tenia per què estar connectat, diguem-ne, escoltar música a córrer. El Jobs deia, la creativitat només consisteix en connectar coses que no són òbvies que s'havien de connectar. Llavors, què passa? Dius, escolta, i com ho fem això? Com ho fem això? Vale, d'acord, i com ho fem? Doncs, com tot, entrenant. Entrenant-nos. Entrenant-nos perquè quan comencem amb això de la innovació i parlo jo, som uns incompetents, normalment. Vale, vale. Comences a pensar en creativitat i no sé què, i el que et surten són tòpics. Una mica adornats, no. Connectar coses que no són òbvies i després mirar que funcionin, ens hem d'entrenar. I des d'aquest punt de vista, doncs és el que intentem. Us poso un exemple de com treballem a l'hora de... perquè el pugueu utilitzar, si voleu. Un exemple de com treballem a l'hora, per exemple, de definir una cosa molt important. I escolta, a veure, nosaltres som aquesta organització. Aquesta organització vol anar aquí. La seva missió és aquesta. És ajudar no sé qui. O fer no sé què. Comptes de començar a dir, bueno, ara innovem. Brrr, traiem la metralleta. Idees. Brrr. No, fem una altra cosa. Ei, sobre què caldria innovar que ens anés bé per anar on volem anar? On decidim anar? I aleshores intentem generar un procés de reptes d'innovació, que és on focalitzarem els nostres esforços d'innovació. Per exemple, ahir estava en una empresa que el seu gran repte d'innovació és no haver de fer fora 2.000 persones que tenen, diguem-ne, que continuen fent venda directa casa per casa, però que, diguem-ne, el món d'internet els està deixant sense sentit. Aleshores tenen una alternativa, que és agafar la reforma laboral, dir, miri, toca't en dir, el món ha canviat, adéu. On tenen una altra, i també va bé que sapigueu que hi ha empreses que fan això. Com en tenen una altra, que és dir, escolta, aquestes 2.000 persones que ens han ajudat a créixer, i és el que som ara, abans de fer-les fora, intentem que puguin fer una altra cosa. Per tant, un repte d'innovació molt important és donar, diguem-ne, sentit a aquesta gent. Perquè el que no té gaire sentit és que, amb empresa, el que no té gaire sentit és que si les coses es poden fer d'una altra manera, que són més eficients, i el client les vol d'una altra manera, tu continuïs oferint-les com abans, perquè l'únic que fas és menjar-t'ho i al final, diguem-ne, això no té sentit. Home, el que té sentit és dir, escolta, aquesta gent encara tenim capacitat d'encaixar-los, intentem, diguem-ne, generar un canvi profund. Això és un repte no menor, un repte dels més importants que tenim sobre la taula. Bé, de reptes n'hi ha de molts tipus. Penseu cadascú quin repte pot ser, a la facultat, a la vostra organització, quins reptes tenim. Bé, no és... Com ho fem? Més que... Mira, escolta, una possibilitat seria agafar i fer un DAFO. Ja està, això ja en sabem i ens ha anat molt bé i ens ha ajudat. Nosaltres utilitzem una altra via que està teta, si us ho voleu apuntar, perquè està tot explicat. Està teta d'un llibre que es diu Innovation to the Core. Innovation... to the Core. Si poseu Innovation to the Core i poseu Strategos, que és l'empresa, diguem-ne, dels que ho han escrit, o sigui, una persona que es diu Peter Skarzinski, però si posen això a Google us sortiu segur. Digues. Amb negre, sí, hòstia. Amb negre. Molt bé. Però això ho tens, eh? Sí. Val? Molt bé.
Aquí trobareu tota aquesta metodologia desenvolupada. I si necessiteu, algú hi té interès, jo també us puc facilitar informació. No tota la tinc en català o castellà, però us ho puc facilitar. Aquesta metodologia consisteix en mirar-te la realitat amb quatre lents, com si et posessis quatre ulleres diferents per analitzar el mateix. Val? Quina és la primera lent? La primera lent que intentem averiguar és el que en diem les ortodoxies. Totes les organitzacions fem les coses d'una manera determinada. I els sectors també. No hi ha ortodoxies només d'empresa o d'organització, sinó també de sector. Aleshores, una de les maneres en què traiem un gran volum d'informació sobre el que poden ser els reptes és qüestionant les nostres ortodoxies. Les ortodoxies és allò que no està escrit enlloc, però que tothom fa d'aquesta manera. Si tothom ho fa d'aquesta manera, vol dir que moltes ortodoxies deuen tenir sentit. Poca broma, eh? No és que, vol dir que deuen tenir sentit, vol dir que segurament ens estalviem, diguem-ne, molts disgustos que algú ha tingut abans. Però n'hi ha moltes d'altres que les podem qüestionar i són coses que es poden fer d'una altra manera. Nosaltres fa uns quants anys vam estar treballant amb una cadena d'hotels. I aquesta cadena d'hotels vam veure que hi havia una ortodoxia, no d'aquest hotel, del sector, i és que a les 12 del migdia et fan fora de l'habitació. Això els clients estan demanant constantment, a les 12 facin fora! No, més aviat t'emprenya molt alguns dies haver de marxar a les 12. Diu, la Constitució espanyola ho diu, a les 12 dejaran les habitacions. No, no ho diu. No tenim cap marc legal que ens forci. Què passa? Bueno, que el sector aquest, doncs home, a veure, les habitacions s'han de fer. Hi ha un hàbit que és que es fan, diguem, al migdia. Doncs, escolti, això és una ortodoxia. Perquè els clients, escolti, s'ho poden mirar d'una altra manera. Però veient, treballant amb això, ens vam adonar que en realitat aquest sector tenia una altra ortodoxia. I és que l'ortodoxia, de veritat, és que et cobraven per nit. Que encara que tu, diguem, arribessis a les 2 de la nit d'un sopar tard i l'endemà marxessis a les 7 del matí amb avió, tu et cobraven com si haguessis estat 24 hores. Aquesta és l'ortodoxia, de veritat. I que representa que si durant el dia, diguem-ne, hi anaves 3 horetes, no era per dormir, era per fer una altra cosa. I per tant, era una altra ortodoxia. I és que la gent, diguem-ne, quan anava 3 hores a un hotel, hi anava perquè tenia un niu. Aleshores, vam començar a treballar amb tot això i aquesta gent van començar a fer ofertes diferents. I ara us trobareu que tot això està canviant. Moltes cadenes són permissives per fins a la 1 i no et cobren res. Altres cadenes a partir de la 1 et cobren 7 o 10 euros per hora. Bueno, però tu et diràs, hosti, és car o no és car, però tens una alternativa. I algunes d'aquestes grans cadenes d'hotels han començat a vendre talonaris de centenars de milers d'hores que els seus empleats poden utilitzar en franges de 4 o de 6 hores en un cert temps. Tot això és canviar ortodoxies. No, mireu, el primer projecte que vaig participar d'innovació el vaig participar amb l'agent d'estratègia als Estats Units, que per cert hi ha un noi català que és el una mica el gran pensador. És curiós, perquè aquesta és una empresa de referència mundial. Jo vaig participar en un projecte d'una empresa que es diu Whirlpool, que fan nevers. I aquesta gent estaven en un procés d'aquests d'innovació incremental en el que estaven discutint coses, diguem-ne, per explicar als clients, perquè igual que vosaltres necessiteu explicar a la gent, diguem-ne, el que feu i diferenciar-vos una mica, aquestes intentaven explicar als clients coses com la següent. Dic, escolti, nosaltres li estem fent a la porta de la nevera un receptacle pel qual la mantega no es farà malbé, però quan la tregui s'untarà fantàsticament. Sabeu què feien els clients? Ni puto cas. Van tornar a guanyar diners amb dues coses. Una, hi havia una ortodoxia en aquest sector. Mira que era tonta. I és que si us en recordeu, de tot aquest sector se'n deia la línia blanca. Perquè els electrodomèstics eren blancs. Doncs aquests van ser els primers que van permetre que els electrodomèstics poguessin ser del color de la cuina. Van fer coses una mica més americanitzades, com que si volies també t'hi podies posar el color del teu equip de voleibol o de bàsquet o del que fos. I la segona cosa que van fer va dir, escolta, hi ha tota una colla de gent, diguem-ne, tota una colla d'americans, aquests que militen en una determinada manera de ser americà, que tenen garatge i que fan coses al garatge. I aquesta gent, doncs, després entren a casa, van a buscar una cervesa, i si fem unes neveres petites? Van trencar
parell d'ortodoxies, que és que les neveres havien de ser grans i que havien de ser blanques. I ja està. I doncs, escolta, quantes coses a les nostres organitzacions fa 3 o 5 anys que no ens preguntem si les hem de continuar fent o no? Quantes coses que fa tot el sector continuen tenint sentit? Quan ens posem a treballar amb això, no parem. Comencen a sortir coses i coses i coses i coses. De qualsevol tipus d'organització. Per tant, la primera lent és la de les ortodoxies. La segona lent que fem servir és la de el que en podríem dir les nostres competències clau. És a dir, allò que hem fet prou bé com per sobreviure fins avui. Si no haguéssim fet res bé, no estaríem fent l'exercici. Llavors, ens preguntem molt seriosament què hem fet bé. I normalment quan ens preguntem seriosament què hem fet bé, veurem que són molt poques coses, perquè ens ho preguntem i constantment preguntem: ei, i els altres no ho fan bé, això? I aquells no ho fan bé? I intentem buscar què és el que ens ha diferenciat, que és aquest mix de coses que fa que, mira, que nosaltres tinguem aquesta escudella que funciona. Descobrir les competències clau és tan important com descobrir les ortodoxies, perquè és el que et dona una mica com el terra sobre el que podràs construir nous projectes. Si tu ets molt i molt bo cuidant a la gent, probablement series bo cuidant a la gent en una organització que no fos una non-profit o potser, diguem-ne, podries, diguem-ne, en comptes de fer-ho amb aquests, fer-ho amb uns altres. Potser ets molt bo cuidant nens, però també series molt bo cuidant avis. O potser el que ets molt bo és dinamitzant a la gent. Potser el que ets molt bo és aconseguir que gent que està molt dispersa s'acabi implicant en determinades coses. I probablement ho faries en aquest sector i probablement ho faries en un altre. Per això és molt important saber quines són les nostres competències clau. Pensem en alguna empresa que coneguem tots. Disney, vale? La coneixem tots. Aquests han ajuntat dues coses. Una colla d'històries, que abans es feien dibujos animados, i pel·lícules de... que ha tingut gran èxit mundial. I que a mi una de les coses que em sorprèn, diguem-ne, no?, és que a mi els mateixos contes que m'explicava de petit la mare, o les mateixes d'allò, jo les expliqui, diguem-ne, a les nenes del meu germà, que són molt petites. Hòstia, són històries, diguem-ne, que han passat a formar part de les generacions. Però aquests, a part de fer això, han creat un negoci al voltant d'això que no tothom ha sigut capaç de crear. No tothom. Ei, després que cadascú critiqui el que vulgui, però ara parlem, diguem-ne, de les competències clau. No tothom ha sigut capaç de muntar Disneylandia a dos o tres llocs del món. I no tothom ha sigut capaç d'agafar, diguem-ne, i a més a més, aquests, per exemple, tenen una de les línies de negoci que els hi van bé, són creuers Disney. L'última que estan fent no és menor. Han dit: ostres, hi ha una necessitat que no està resolta, i és que els xinos aprenguin anglès. Els xinos tenen una cosa, que són molts. Per tant, com a mercat, són un mercat. I ostres, doncs que aprenguin anglès amb Disney. Que és una manera d'aprendre anglès amb històries. Hi ha molta gent que ho pot fer, però aquests que han ajuntat una capacitat al llarg del temps notable d'explicar històries amb una capacitat de convertir això en tota una colla de propostes que no tothom ha sigut fer. Per tant, quines són les nostres competències clau? Què fem bé nosaltres? No quins són els nostres productes, què fem realment bé? Què fem realment bé? El millor que nosaltres el que realment fem bé, l'altre dia ho estava comentant amb aquests que et deia, Rafael de Xile, els del Bloc, és que potser el que vosaltres feu bé no és donar classe. Potser el que vosaltres feu realment bé és treure gent de la pobresa.
Poca broma, eh? Potser el que feu bé és treure gent de la pobresa. És generar, diguem-ne, una palanca dintre d'una família que comenci, diguem-ne, un tipus de dinàmica que vagi a poc allunyant aquella família, diguem-ne, de la seva situació de pobresa. No està bé. Primera lent, ortodòxies. Segona lent, competències clau. Tercera lent. Si em mira l'hora que és, perquè amb això no acabo mai. Tercera lent. Quins són els canvis que venen que ens afectaran? Quines són les grans... Com en diem? Em surt en anglès. Les grans discontinuïtats. Quines són? Molt bé, escolta. Vale. Ara hi ha una discontinuïtat clara. Això dels pressupostos públics, no anem bé. Molt bé. Segurament en tenim per un temps. Quina lectura fem? La gràcia no està, diguem-ne, en diagnosticar. Molt bé, d'acord, el diagnòstic és aquest. No, la gràcia està en la lectura que cadascú fa de tot això. I la capacitat que té de prendre decisions al voltant d'això. Al marge que ens queixem o no ens queixem, això jo no m'hi poso. I com a context, què fem? I aquí hi ha lectures compartides i també hi ha lectures pròpies. I la capacitat de generar lectures pròpies no està mal. Una altra. Deixeu-me'n dir una que no té res a veure amb el vostre sector. Fa 10 anys, era molt evident, fins i tot pels que no eren gens experts, que el consum audiovisual canviaria. Que hi havia moltes coses que estàvem acostumats a mirar per la tele i que les acabaríem mirant per altres llocs. O per la mateixa tele d'una altra manera. Molt bé. Ha aparegut un fenomen bestial com YouTube. Que ja ens sembla vell, fa 4 dies. Com és que YouTube no l'ha muntat cap de les grans cadenes de televisió del món per fer un gran negoci? No, perquè moltes vegades d'allò del que tu ets expert és el que et costa més canviar. I això també va per vosaltres, eh? Som tan presoners de les nostres inèrcies i del nostre dia a dia que coses que inclús són òbvies per tothom no som capaços de portar-les a la pràctica. Hi ha una cosa molt important i és que veure què hem de canviar no vol dir canviar. Ser capaç de descriure el canvi que hem de fer no vol dir que el fem. Vol dir que som capaços de descriure'l, però és diferent. Això a la nostra vida personal també ens passa moltes vegades, eh? I l'última és quines són les necessitats inarticulades, és a dir, que encara no estan resoltes dels nostres usuaris / clients. Quin és aquell tipus de necessitat? Escolta, em vaig creure la tonteria aquesta de la internacionalització i ara em passo el dia viatjant, és un desastre total. Jo la sensació que tinc és que tinc una necessitat que no tinc resolta. I és que jo em trobo que el mateix dia necessito tenir un cotxe amb flexibilitat, m'aniria agradaria anar amb tren no sé on, que l'endemà agafo un avió no sé on. Jo el que necessito és algú que em gestioni la mobilitat de tot. I que no sé si haig de tenir cotxe o haig de tenir... Jo el que necessito és que pugui dir, ei, jo haig d'anar d'aquí a allà i som tants. I que algú m'ho arregli, això. I que després, diguem-ne, que els números li surtin a ell i em surtin a mi. I si pot ser, diguem-ne, que ell guanyi diners i a mi em surti més barat, bingo, ho compro ja. Ho compro ja. Quines són les necessitats que no? Quines són aquestes necessitats que dèiem, no? De gent gran que, escolta'm, que potser
podem, diguem-ne, ajudar molt, eh? I que té sentit en el vostre sector, com jo veig en els altres sectors, aquesta franja d'això que se'n diuen models freemium, free, una gran part gratis, però aquells que poden o aquells que volen consumir un nivell més alt de prestacions pagant. I si la base és molt gran, els que paguen ens paguen una part de l'altre i segurament l'altre necessitarem recursos públics. Quines són aquelles coses? Aquí, com en quasi bé totes les coses a la vida, hi ha dues maneres de mirar-se. Eh? Una que és, tu mira els teus usuaris, mira-te'ls bé, antropològicament, si es deixen, posa'ls i càmeres quan estiguin fent les coses perquè els puguis observar. Sí, sí, això va així, eh? Perquè intentis estalviar-los coses o intentis veure coses que els poden ajudar. I per tant, d'aquí descobriràs necessitats inarticulades i no sé què, no sé què. Altres diuen, no. Això no va així. S'aferren a una cosa que, per exemple, el Jobs, o el Steve Jobs, és un gran defensor d'això, s'aferren a una cosa que va dir el Henry Ford fa molts anys, que era aquell senyor, diguem-ne, que va dir que va fer un gran negoci amb els cotxes i que va acabar dient que els cotxes, diguem-ne, poden ser del color que vulgui la gent, sempre i quan siguin negres. Per tant, els hi fotia el cas que els hi fotia. Això no li va anar bé al final. L'arrogància davant dels usuaris no és bona. Doncs, hi ha gent que et diu, escolta, els clients, els usuaris, no et donaran cap solució, perquè els usuaris no es poden imaginar coses que no existeixen. El Henry Ford deia, escolta, si jo li hagués preguntat a la gent que què volia per desplaçar-se, m'hagués dit carros més macos amb més cavalls, perquè no es podien imaginar un concepte cotxe. I el Steve Jobs deia, no, la gent no li podia preguntar si volia l'iPad perquè no es podia imaginar el concepte iPad. Llavors, naveguem entre totes aquestes dues escoles, eh? Entre que observar i treballar amb els nostres usuaris ens dona el que se'n diu perspectives. La paraulota és insights, eh? Customer users insights, eh? O bé, diguem-ne, aquells que pensen que el que hem de fer és intentar entendre bé les possibilitats que ens donen noves tecnologies i veure com som capaços de casar-les amb els desitjos, les necessitats que tenen els diferents usuaris. Què ens porta això? Això ens porta a un tipus de dinàmica en la qual intentem, per exemple, després d'això, combinant els quatre resultats aquests, d'una forma bastant aleatòria, fem servir una mena... Bueno, hi ha molta gent, es pot fer de moltes maneres, val? Llavors, aquesta és una manera de fer-ho. És la nostra manera de fer-ho, però n'hi ha moltes d'altres tan o més respectables. Què fem amb això? Llavors, muntem una cosa que les organitzacions normalment tenim, que és el que en diem l'embut de la innovació. I això és bo que ho retingueu en anglès, perquè la paraulota en anglès és molt... està molt... diguem-ne difosa, que és el Innovation Funnel, funnel, amb doble N. L'Innovation Funnel, molt bé. Aleshores, què fem? Des dels challenges, des dels reptes que tenim, creem un embut en el qual aquí al final hi posem els usuaris. D'acord? Nosaltres, escolta, tenim aquests reptes d'aquí, cadascú té els seus, i què fem? Comencem en una primera part del procés d'innovació, comencem per la primera fase, que és demanar idees. Per això les idees són la porta. Idees de qualsevol cosa, de qualsevol cosa que tingui relacionat amb el repte, però idees molt diferents. I normalment ho fem amb idees de dintre i idees de fora. Per això en diem innovació oberta. Perquè també preguntem a gent de fora. Sobretot a qui preguntem. Sobretot preguntem, i això nosaltres aquí tenim molta experiència, preguntem a altres organitzacions que han tingut reptes similars als nostres en un món que no és el nostre. En un món que no és el nostre. Això ens inspira molt. Molt. Us ho recomano molt. Temes de relació amb els usuaris, amb temes de captació de fons, amb temes de com organitzar millor, organitzant-se millor per generar més valor. És molt interessant, ens dona moltes idees. Bé, aquí
Tenim idees, però les idees són el que són. Està bé, perquè són el nostre raw material, la nostra matèria primera, però a partir d'aquí hem de treure tot l'altre. Llavors què fem? Llavors el que anirem fent és un procés que anirem posant com una colla de filtres per anar veient que aquestes idees realment són sòlides i realment aniran bé els usuaris i funcionaran. Per intentar evitar tot el procés de gastar-nos esforços i diners per portar això als usuaris i que quan arribi als usuaris sigui el que en diem un fals positiu. Semblava bo, però no s'ho queda ningú. Tot i així, ja us aviso que sempre n'hi ha. Igual que també hi ha falsos negatius. Igual que també hi ha falsos negatius de coses que dius, ostres, això em sembla que no funcionarà, deixem-ho estar. Jo potser algú diu, bueno, doncs mira, jo m'ho crec i ho faig en un altre cantó, i llavors és un gran èxit. Per exemple, l'iPod. Que Philips va dir, no, això no m'interessa. I l'altre va dir, bueno, doncs ho faig a fora, vale? I va anar a veure Apple i va dir, doncs sí, vale, ens canviarem la història, vale? iPod, iPhone, iPad... Sí, el que ha ressuscitat i ha canviat la nostra perspectiva sobre Apple és una cosa que neix fora d'Apple. Però que Apple té una capacitat que ningú ha tingut en la història de fer. I és que una cosa que li ve de fora, i això també ens val per nosaltres, eh? Que una cosa que ve de fora es posa a treballar i en sis mesos, té el primer producte al mercat. Això és una barbaritat en termes de gestió. És la màxima agilitat. Bé, tenim idees. Què fem? Com seleccionem aquestes idees? Mira, normalment ens fem matrius i ens les construïm a cada organització sobre aquelles coses que ens importa. I què intentem? Intentem veure quines d'aquestes idees seran sostenibles en el futur i realment aportaran molt valor als nostres usuaris. Però han de ser sostenibles, perquè aportar molt valor, si no són sostenibles, no tindrem un model de generació per aguantar-ho. I aleshores, de totes aquestes idees, centenars normalment, n'escollim alguna dotzena o algunes dotzenes, i normalment el que en diem aquí al darrere és que després fem... Haig de canviar, perquè el rotulador negre no funciona. El que fem és, poso aquest blau a veure si ho veieu, és definir oportunitats. I aquestes oportunitats són un tipus determinat d'idees sobre les que treballarem. Quan aquestes oportunitats... Gràcies. Quan aquestes oportunitats decidim fer-les anar endavant, vol dir que hi ha d'haver algú que pren la decisió, la recomanació és que els que prenen la decisió no siguin tots els que manin a l'organització, perquè si són els mateixos que manen a tota l'organització, els que manen a l'organització estan tot el dia amb el dia a dia, no tenen temps per res més, no es poden mirar les coses d'una altra manera. I sabeu què fan amb innovació? Diuen que sí, diuen que sí, diuen que sí, però és que no. Perquè no tenen temps, perquè no sé què, perquè mana el dia a dia, perquè el business as usual, mana el dia a dia. Per tant, qui pren les decisions sobre això també ens ho hem de fer mirar. D'aquestes oportunitats, uns quants d'aquestes oportunitats van endavant. I què és el que facin que vagin endavant o no en aquest procés d'innovació? Doncs que hi posem una persona a tirar-les endavant. Sí, tu portaràs aquesta idea endavant, aquesta oportunitat endavant. I què vol dir portar aquesta oportunitat endavant? Doncs continuar filtrant per veure si realment serà això que esperem. I què farem? Doncs mira, aquí, en aquesta part que en direm de projecte, hi posarem tres subfases. Una, farem una bona conceptualització, és a dir, mirarem que tot això s'aguanti bé. És a dir, que aquesta proposta que fem de cursos realment sigui una proposta sòlida, que tingui una diferenciació i que tingui gent a darrere bona, etcètera, etcètera. Després farem un model de generació de valor, que no tinc temps de fer-ho avui, però que són 9 caixes amb les que el que treballem és veure com una cosa, diguem-ne, funciona o no funciona. Model de generació de valor, què vol dir? Que realment produeix valor i que és sostenible. I altres coses, com si ho podem fer sols o hem de buscar gent de fora per fer-ho. I un cop tenim això, fem un pla d'implementació.
Això són, per entendre'ns, el model és l'arquitectura de la proposta. És com si penseu en una casa, el model de generació de valor és els plans de la casa. Va, aquests això està ben fet, s'aguantarà. Bé, però això és una cosa. Però després, el pla de l'obra és diferent, eh? Una cosa és dibuixar la casa i l'altra és el pla de l'obra. El pla de l'obra diu, bueno, aquí contractarem per fer-ho, quantes totxanes necessito, quan necessito d'això, quan necessito de l'altre, quants diners, quan no sé què. Bé, això, aquest procés, igual que aquest, el podem fer sols o el podem fer amb gent de fora. Gent de fora de la nostra organització, el que els hem demanat que ens ajudin en aquest procés de portar idees i que després no només ens aporten idees, sinó que es queden amb nosaltres a l'hora de participar a tirar aquest projecte conjuntament endavant. I l'última part és la part del llançament. I en aquesta part del llançament moltes vegades necessitem una mena de prototipus que hem de mirar de fer suficientment sòlid, però el més barat possible, i el que ja seria, diguem-ne, posar-lo en el nostre portfoli de productes o serveis, és a dir, allò que els nostres usuaris veuen i que els nostres usuaris proven. Normalment, què passa? Que si tenim prou usuaris que hi estan d'acord, que els agrada, tot això, diguem-ne, passa a l'abisme, al xam, que se'n diu, de la innovació. És a dir, hi ha una colla, normalment, de gent que ens segueix, que aquests s'hi apunten de seguida. Són el que se'n diuen els early adopters, els primerencs, Però després hem de passar dels primerencs a un grup de gent suficient com perquè tot això tingui sentit en termes de sostenibilitat econòmica o tingui sentit, diguem-ne, perquè l'impacte que assolim com a organització, diguem-ne, s'acosta a allò que nosaltres volem. Això és el funnel de la innovació. Com ho fem? Normalment el que fem és no ens gastem gaires diners, fins aquí. De vegades aquí ens anem de gastar. Per què? Perquè tot això ho fa alguna persona de dintre. Com ho fan? Normalment amb molt esforç. A les empreses també, amb esforç, bàsicament. En alguns casos doncs, està molt reglamentat i els hi deixen una part del seu temps per fer tot això, etcètera, etcètera, però amb pocs diners. El que sí que normalment es posa per fora és un suport per fer models de generació de negoci o models de generació de valor i el que serien business cases o el que seria, diguem, en aquest cas, plans d'implementació. No ens gastem gaires diners, quan ens gastem diners és aquí. Moltes vegades el que fem a les empreses és que en aquí fem un mercat intern, que vol dir que com que això ho han d'aplicar en una organització, aquells que estan fent activitat amb l'usuari, si aquí no hi ha ningú de les unitats que està fent activitat amb l'usuari que diu això jo ho voldré portar a terme, no passa mai d'aquesta fase. Perquè el gran problema de la innovació és que les organitzacions tothom diu que sí, que està molt bé, que està molt bé, que està molt bé, però al final el problema no és que estigui molt bé, el problema és que això que està molt bé algú implanti de veritat. I, bueno, bàsicament això. En aquesta dinàmica hi ha una cosa molt important i és preguntar-nos com a organització el que fem. Si el que ens defineix és el que fem o el que ens defineix és el que sabem. Fa 10 anys tots ens imaginàvem que Apple era una empresa de computadores. Però ells no. Penseu en què sabem com a organització i què dintre del que està dintre del nostre objecte social sabem perquè potser evidentment fem això, però potser amb el que sabem podem fer moltes de les coses. Jo vaig tenir la immensa sort, per mi va ser una lliçó, no vaig participar en res del procés de venda, només en el procés de conceptualització inicial, però per mi va ser un gran repte quan em va trucar el director general de Sony Europa i em va dir, Xavier, anem a tancar la planta de Viladecavalls, són 1.000 persones treballant fent televisors, el repte que posem és si aquestes 1.000 persones, no amb el que fan, perquè de televisors no en faran més, perquè els preus no sortiran per enlloc, amb el que saben, si hi ha algú que els pot comprar i poden fer una altra cosa, que no tingui res a veure amb televisors. La fàbrica aquesta continua oberta i la van comprar dues empreses aquí. Quan van mal dades, no només pensem en el que fem, pensem en el que sabem. Ara, en pensar-ho i en descriure-ho no n'hi ha prou, no és innovació.
La innovació és donar un pas una mica més enllà. Per tant, al final, quines són les organitzacions que fan innovació i les que no? No tant les que tenen això o no, que això és una tècnica, o les que fan servir l'altre, això són tècniques. Sinó aquelles que hi ha un grup de gent suficientment important que decideix entrenar-se i aprendre a buscar noves solucions i que la forma que tenen d'estar a dintre les organitzacions és qüestionar per crear, no qüestionar només per tocar els nassos, qüestionar per crear, qüestionar per construir solucions que s'ajustin més i adopten una gimnàstica de canvi, de capacitat d'adaptació als canvis que fan que amb allò que ells volen, si allò que els volen és negoci, però si allò que els volen és impacte social, acabin obtenint més resultats.